Escolta, escolta, m'agradava més com abans. Torna. No posem mans aquí. Ens ho puestos, litos, ja! Ja està. De fotre mà, de passar per la pedra, de més endins. Aviam, a veure, el técnico. A veure què hacemos. Així, perfecte. Jo no ho hauria fet millor, per això ho he fet tot. I ara el mestre girador. El mestre girador. Ha sigut ara? Ets a l'MVP de la diada, eh? Paquito, no te'l treguis del cul. Doneu-me aigua. Doneu-me aigua. Tres vegades. La llicència ambiental de la batalla. Acabem de posar la llinda. No morregis! Un, dos i tres! Corre, Joe! Hòstia, que no puc, tio! Hola, hola! I sobretot, sí, el que està fent aquí, que tot estigui... Tot revolver de patruscall, del que sigui... Aquesta és l'estrella de Tarantres. Joda, això està fent tot el cas, Això... Al final de tot, t'hauria Ferran. Hòstia, Ferran, ara arribes, collons! Quina barra!